Soc al coll del Pimorer, aquí al camí del Carlit. Al pic de la mina, cap allà ja és pas de la casa. Fa un dia esplèndid i aquí es veu l'iglú que m'estic fent, jo sol. Ara és el moment crític, aquí baix a la cantera. La neu està estovant-se per moments. He deixat el forat preparat perquè un cop vagi posant la tercera renglera ja no podré ni entrar ni sortir. He deixat alguns blocs dintre i ara aniré per tancar aquest iglú. Bueno, ara hi ha una mica de risc d'entrar i sortir perquè la paret comença a ser alta. Per tant, ja el que faré serà fer un forat coincidint amb el forat d'aquí fora. Obriré un forat per aquí dintre i sortiré fora. Gràcies a Déu, el dia es comença a tapar perquè feia un excés de sol. Esperem que no nevi o que nevi poc, però això per moments va canviant d'aspecte. Aquí encara es veu una mica de cel blau. Aquí es veu una mica el plantejament de l'iglú. Hi ha una zona per dormir, més alçada. Hi ha una zona deprimida, amb la sortida a la porta. Aquí es veu la porta. Intentarem això. Ara porto unes 3 hores de feina, vaig a dinar, només queda tapar aquest forat. Bueno, és l'hora del dinar. Això sembla que és un risotto. Espero que surti bo. Són les 3 de la tarda. Fa molta calor, vaig amb màniga de camisa perquè fa bastant de sol i això està posant en dificultats el meu iglú. Veig que mentre dinava s'ha catxat. Això és perquè la neu està molt i molt tova. No sé pas si l'acabaré. Poder hauria d'esperar que passés una mica aquest calor i continuar després. Aquest tros d'aquí ha baixat amb el calor. Ja veurem a veure si... Són les 5 de la tarda. Segueix fent una cleca important. El sol pica molt i el que havia posat de reforç ha quedat tovet una altra vegada i el que tenia preparat, prensat, torna a quedar tou. La neu està molt tova, molt pasteta. Per la banda del pas de la casa venen núvols una mica més amenaçadors, boira, però això no vol dir fred, això vol dir boires. Fa bastanta calor encara. Són les 5 de la tarda. Són 5:15. Cau una mica com de neu, o aiguaneu, o torb, poder. L'iglú s'ha anat desfent i la neu està completament tova. No hi ha pas manera de fer res. Aquesta fa hores que no li toca el sol i es desfà completament. No hi ha res a fer. Boles de neu és l'únic que es pot fer. L'he trepitjada, poder, però és que es desfà. Són les 6 de la tarda. El temps segueix incert. La temperatura deu ser d'uns 9 o 10 graus. Encara massa elevada. Això és el que queda de l'iglú després de l'assolellada, però bueno, he aixafat un tros més de neu, intentaré tornar a fer blocs. Tinc gairebé 3 hores de llum i jo penso que és possible intentar tancar-ho. Som-hi! Són 7:15. Encara el sol està una mica alt, remuntant l'iglú sobre la bassa interior, com l'au fènix. Són 7:45
i l'iglú està pràcticament acabat. Falta rejuntar, com veieu, les escletxes, però ho faré després perquè quedarà molt poca llum. A dalt he posat 2 tapes, no és molt reglamentari, però ho acabaré d'arreglar i funciona. Aquí veiem l'autor, al costat de la porta. Aquests iglús tenen 2 nivells, com podeu veure. L'entrada està enfonsada, això fa que el fred no entri. Aquest seria el lloc de dormir, més elevat. I aquí tens gairebé una alçada de 1,70 m, 1,80 m, que et permet vestir-te i canviar-te i estar una mica més còmode. Per dormir no cal tanta alçada. Bueno, no sé si em quedaré a dormir perquè fora està plovent i hi ha molta boira i no sé si seria prou segur quedar-se aquí amb boira. La boira fa malbé, com la pluja, fa malbé la neu. Definitivament no em quedaré perquè la pluja vol dir que l'iglú caurà a mitjanit. He tapat una mica les juntes, a dalt es veu una mica el barret, aquí el forat, la primera cantera abandonada, la segona cantera més endavant, ara li dono la volta perquè ho aneu veient. Aquí hi ha juntes que encara no he tancat. La construcció s'ha hagut de repetir a partir d'aquest nivell, ja es veu. I ara el procediment d'entrar, que és aquest. L'iglú ja serà més fosc perquè he anat tapant les juntes i ara hi ha menys claror. Què us sembla?